La inversió de més de 500 milions d'euros que va costar el gasoducte que proporciona gas natural a Mallorca ara se suma a l'esforç econòmic que ha fet l'empresa municipal de Transports de Palma en la renovació de la flota d'autobusos. El resultat és un transport públic ecològic. S'ha inaugurat aquest sortidor. La instal·lació comprimeja el gas natural que ens arriba de la península i serveix com a combustible, per ara només pels autocars de l'EMT adaptats. Amb gas natural vehicular es redueix el consum i el nivell d'emissions contaminants és mínim. I a més, són silenciosos. Avui són 12, l'any que ve seran 70. És un moment històric perquè és la primera vegada que, gràcies a l'arribada del gasoducte, fem servir aquesta energia alternativa. El president Francesc Antic presenta la inauguració. Ha recordat l'esforç que fa aquesta comunitat per un futur sostenible i en vista, sobretot, a millorar com a atractiu turístic. La fem des del punt de vista del paisatge, l'hem feta eliminant a prop de 1.600 hectàrees de noves urbanitzacions que estaven programades damunt distints plans urbanístics. La feim dia a dia lluitant perquè efectivament aquesta comunitat autònoma sigui un exemple en matèria de sostenibilitat. Per això avui és important aquesta iniciativa. Ara per ara, i és Endesa, només té llicència per abastir de gas natural vehicular els autocars de Palma. Però si en el futur hi ha demanda, no descarten poder oferir al públic un combustible tan ecològic i que a sobre el qual carreguen pocs imposts. El comerç a Manacor...